Hola, què tal? Bona tarda. Tothom la coneixia com la Suri. El seu nom era el de Maria Dolors Duo Castella. La Suri és notícia, malauradament, perquè avui ens ha deixat a l'edat de 88 anys. Un vessament cerebral hi eh, ha acabat provocant la mort. Maria Dolors Duocastella Castella havia estat una dona molt activa en tota la seva vida, sobretot en el camp artístic com a actriu, rapsoda, pintora i poetessa molt lligada a la seva vida personal i artística amb el pintor Floreal Soriguera, d'aquí al mot de Suri. Ampliem la notícia després de conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dijous. Ho fem, com sempre, en el següent sumari. El ple aprovarà els protocols de la Fira Modernista. També aniran a debat les modificacions en el nom del Consorci Fira de Terrassa pel de recinte firal i un conveni municipal amb l'Associació d'Empreses Innovadores Tèxtils. La Fundació Ramon Martí Bonet impulsa el projecte Visió per a tothom a Catalunya. Es treballa per detectar i tractar malalties visuals en persones sense recursos i amb risc d'exclusió social. L'Atlètic Barceloneta guanya per 3 a 6 al Club Matació Terrassa i es proclama campió de Lliga. És el novet títol consecutiu per als meniners. A final de mes buscaran ser campions d'Europa. Maria Dolors Duocastella mort aquest dijous a l'edat de 88 anys. La Suria havia patit un vessament cerebral i es trobava en coma. Maria Dolors Duocastella i Roig va ser cap de l'any al 2005 i havia desenvolupat diverses facetes artístiques com a actriu, rapsoda, pintora i poetessa. Coneguda com La Suria havia compartit molts anys de la seva vida personal i artística amb el pintor Florial Soriguera, tots dos grans dinamitzadors artístics i associatius han promogut nombrosos actes i performances per posar l'art a l'abast de tothom. Darrerament, els Suri havien participat en el projecte a prop de, impulsat per la també artista Rats Soriano amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. Un projecte que vol donar a conèixer l'obra de grans artistes alumnes d'escoles Bressol. Canviem de tema. L'oficina jove de la Casa Bauman ha organitzat aquest dijous una xerrada per orientar els joves en atur que tenen la intenció d'emigrar a l'estranger per tal de trobar feina. Durant els últims mesos ha crescut el nombre de joves en edat de treballar que busquen informació per saber quins països poden marxar. La Casa Bauman ha atès en el que portem d'any 252 consultes sobre mobilitat internacional. Són persones que s'han desplaçat a l'oficina jove per informar-se sobre què han de fer per marxar a treballar o estudiar fora de l'estat espanyol. A Catalunya la taxa d'atur és del 37% entre els de 16 i 29 anys i en el cas dels 16 als 24 frega el 50%. Davant d'aquesta situació de desesperació en molts casos, ha anat creixent la idea de marxar fora a provar sort. En tot l'any passat, la Casa Bauman va atendre per mobilitat internacional 271 consultes. Si segueix el ritme d'aquest any, a finals del 2014 s'hauran més que doblat les consultes del 2013. De gener a abril, l'increment ha estat del 60%. Per orientar els joves en atur que volen fer el pas i marxar fora a treballar, la Casa Bauman ha ofert aquest dimecres una xerrada informativa. Ha anat a càrrec de Nexes, una associació juvenil amb seu a Barcelona que defensa l'aprenentatge intercultural. De manera generalitzada, se'ls ha explicat com saber la demanda laboral per països i sectors, quines beques poden sol·licitar i altres consells pràctics. Aquestes xerrades s'estan fent perquè ens trobem a l'oficina jove doncs, molta demanda doncs, de, de temes de treball. Vale? I està claríssim que bueno, havíem valorat que potser el tema de treball a l'estranger justament perquè hi ha molta gent que ens demana per, per temes de mobilitat, per marxar a l'estranger, senzillament per temes de treball o per temes d'estudis. Venen a informar-se i a, a tantear el terreno, per dir-ho d'alguna manera que marxi algú. Home, hi ha gent jove que està disposada a marxar, això segur. I és possible que alguna de les persones que, que vingui, doncs, que tingui idea de marxar. Aquesta és la segona xerrada de les quatre gratuïtes que la Casa Bauman ha organitzat aquest mes de maig sobre temes laborals. La primera va ser sobre els oficis de bomber i agent forestal. La setmana que ve es faran dues xerrades taller per orientar els joves a trobar feines per l'estiu, especialment en el sector serveis. L'Escola d'Enginyeria ha acollit la segona edició de l'Speed Networking perquè els alumnes i el món laboral es trobin i intercanvin interessos. De la primera edició en van sortir diversos contractes de pràctiques. Es tracta d'una iniciativa de la UPC que té com a objectiu que els seus estudiants universitaris puguin conèixer empreses on poden fer pràctiques i treballar quan acabin els seus estudis. Facilitar el contacte entre empreses i estudiants. Aquest ha estat l'objectiu de la segona edició de l'Speed Networking que ha organitzat l'UPC a l'Escola d'Enginyeria. Prop de 200 alumnes de les diferents titulacions del centre han pogut conèixer de primera mà fins a 16 empreses en petites sessions de 10 minuts per a cada una. L'escenari ha estat el vestíbul on s'han muntat vuit taules al matí i 8 a la tarda i un rellotge ha marcat l'inici i el final de les trobades. Els estudiants han hagut de saber transmetre les seves habilitats, establir contactes i oferir, si volen, el seu currículum. És un primer pas a conèixer les empreses i començar una mica a entrar en el món laboral. I ells t'exponen el que necessiten i el que busquen i trobo que és una manera més ràpida i concisa d'arribar on tu vols, que és fer a una empresa. Les empreses, per la seva banda, han tingut un contacte directe amb el talent universitari per cobrir les seves necessitats. Hi han participat empreses del pes de Mediapro, Inditex, Telstar, Bosch i Cautex Textron Ibèrica. Volem captar el talent també des de la universitat, perquè també hem desenvolupat des d'allà de ja fa dos anys uns programes de creïnis, que li diem programes d'estudiants de, de, de no?, en pràctiques, i eh, el nostre objectiu llavors és conèixer aquests estudiants des de la mateixa universitat i oferir-los la possibilitat de poder entrar a treballar des de la base de la nostra empresa començant per un programa de formació i, eh, per què no, en funció de com vagi la cosa, doncs, també poder créixer i desenvolupar-se amb nosaltres en el futur. Convidem a les empreses doncs, que vinguin a casa nostra, a l'Escola d'Enginyeria, i que es presentin en els alumnes i que els alumnes es presentin a les empreses. Els alumnes venen amb currículums, es presenten no, per fer pràctiques en empresa durant la carrera o una vegada hagin acabat, doncs inserir el món laboral. L'eficàcia de l'Speed Networking és que en hora i mitja l'estudiant ha pogut contactar amb 8 empreses. De la primera edició, celebrada l'any passat, en van sortir 8 contractes de pràctiques en empresa. Més notícies, us parlem del ple d'aquest mes de maig, els protocols de la Fira Modernista de Terrassa es tractaran en el ple municipal del mes de maig, que s'ha de fer la setmana vinent. Una comissió ha coordinat el treball previ de redacció d'aquest document d'actuació, molt semblant al de la Festa Major i que documenta allò que s'ha fet fins ara i servirà de patró de les properes edicions. La Fira Modernista de Terrassa ja té protocols. La seva aprovació haurà de passar per ple aquest mateix mes. Una comissió ha coordinat el treball previ de redacció d'aquest document d'actuació, molt semblant al que ja té la Festa Major de la ciutat i que documenta allò que s'ha fet fins ara i servirà de patró de les properes edicions. Cada vegada més, la Fira Modernista acumula importància i prestigi, fet pel qual s'ha redactat un protocol d'actuació per facilitar el desenvolupament de la festa atès les dimensions que ha adquirit. El document pretén preservar el disseny, l'ambientació i els continguts bàsics de la fira, a més de coordinar les activitats i donar suport a les entitats participants. D'altra banda, l'equip de govern portarà al ple del mes de maig dos temes més de l'àrea de promoció econòmica. El primer és un canvi formal per les modificacions en el nom del Consorci Fira de Terrassa per l'actual recinte firal, després que l'Ajuntament n'assumís la gestió. D'aquesta manera quedarà recollit a la Federació de Fires de Catalunya. El segon tema, que s'ha de sotmetre a aprovació la propera setmana, té a veure amb un conveni de col·laboració de l'Ajuntament amb l'Associació d'Empreses Innovadores Tèxtils, que ha passat a estar presidida pel Centre Tecnològic Leitat. Per vincular-hi el Parc Orbital 40, el lloc de foment serà el mateix consistori qui s'encarregarà de la vinculació. La Generalitat està estudiant aplicar un nou impost a les zones blaves per lluitar contra la contaminació. L'impost es podria incloure en la propera llei d'acompanyament de pressupostos. Encara s'han de definir els detalls, però s'apagarien en aparcar a una zona blava o verda dels municipis amb problemes de qualitat de l'aire. L'impost es podria incloure en la propera llei d'acompanyament de pressupostos. Encara se n'han de definir els detalls, però es pagarien aparcar a una zona blava o verda dels municipis amb problemes de qualitat de l'aire. Així ho estableix el pla contra la contaminació atmosfèrica, encara en tramitació. La recaptació ha de servir perquè els ajuntaments implantin descomptes als cotxes més ecològics a l'hora d'aparcar. Aquí hi ha diferents models, models molt més ambiciosos, models molt més senzills. No? Eh, nosaltres d'entrada apostem per un model senzill, perquè un model ambiciós, que és el que necessitem, també requereix molt més temps. I aquí s'han de començar a donar senyals ràpides. No? La mesura ha estat qualificada de primer pas, però mancat d'ambició pels membres del comitè d'experts que han analitzat el pla. Consideren que el que caldria fer és implantar zones on els vehicles més contaminants no poguessin entrar, com ja es fa a moltes ciutats europees. Però les altres mesures són addicionals. Llavors, aquestes mesures de de cobrar per al peatge o de reduir el cost o d'incrementar el cost que de l'aparcament que ja existeix a Madrid, eh, en el pla que es va aprovar fa dos anys, pues són les mesures complementàries, però la que em trobo jo a faltar és la principal, que és aquesta, la de eh, prohibir l'entrada dels cotxes més contaminants. Nou municipis de l'àrea de Barcelona van registrar l'any passat nivells de dos contaminants, diòxid de nitrogen i partícules superiors als marcats per la legislació. Els treballadors de Panrico encara tenen la confiança de poder rebaixar el nombre d'acomiadaments. El comitè d'empresa i la direcció de Panrico s'han tornat a seure per analitzar la situació després que l'Audiència Nacional declarés injustificats 156 acomiadaments a l'empresa de Santa Perpètua de Mogoda. Ah, vale. Vale. Per últim dia de la campanya de les eleccions al Parlament Europeu 2014, això és el que ha donat de sí si les últimes hores aquesta campanya electoral a la nostra ciutat. Per, per, per Convergència i Unió creu que ha arribat l'hora de defensar l'Europa de les persones i no l'Europa dels mercats i dels interessos econòmics com fins ara. Així ho ha dit el senador nacionalista Josep Lluís Clarias en una xerrada sobre l'Europa social que ha fet aquest dimecres al casal cívic de Canaurell. El senador ha dit que Catalunya continua sent patrocinadora de l'Estat malgrat no sortir en els títols de crèdit i per això després de demostrar al carrer que volem decidir el futur, ara cal reiterar-ho votant a les eleccions europees. I a més nosaltres demanem que Convergència i Unió i també les forces que defensen el dret a decidir tinguin un gran recolzament perquè també és una manera de demostrar a Europa que d'una forma cívica, pacífica, sense crispació, diguin el que diguin alguns, sinó tot el contrari, doncs amb tot el civisme nosaltres volem manifestar-nos de la forma més pacífica que hi ha, que és a les urnes, democràticament, i expressar la voluntat d'un poble que és allò que diem, si tenim capacitat d'omplir els carrers, que tinguem, també tinguem la capacitat d'omplir les urnes. Clàries també ha criticat l'accés de triomfalisme econòmic del president del govern i del missatge de la por en el procés sobiranista del seu ministre d'Exteriors. L'acte ha comptat amb la intervenció de la regidora Cristina Valverde que ha alertat dels problemes socials derivats de la crisi. El cap de llista d'iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa, Ernest Tortasson, ha passat aquest dimecres per Terrassa i ha explicat al centre cívic president Macià, a Sant Pere Nord, els eixos del programa electoral de la formació roig-verda. L'acte l'han presentat els coordinadors d'iniciativa i Esquerra Unida-Terrassa, que han fet una crida a la participació en aquestes europees. Els partits del règim actual, populars, socialistes i convergents, estan fent una campanya avorrida i gens engrescadora volen i els interessa una participació mínima a les eleccions d'aquest diumenge. Hortasson ha fet un discurs en el que ha reivindicat el paper decisiu d'iniciativa per lluitar contra les retallades a Europa i per defensar els drets socials. El líder ecosocialista ha criticat també la presència de líders socialistes europeus com Manuel Valls i Martin Schulz en el míting central del PSC que en aquells moments tenia lloc a Barcelona. Martin Schulz, el líder dels socialistes europeus, que va celebrar el rescat bancari a Espanya, i que va animar el govern del PP a seguir amb les reformes. I què dir de Manuel Valls, el més gran retallador de la cinquena, la quarta i la tercera república francesa, està avui a Barcelona fent un acte amb el PSC. I és per això avui que volem fer una apel·lació a tota aquella gent que durant molt de temps ha votat socialista davant de la renúncia dels socialistes, que avui votin Iniciativa per Catalunya Verge i Esquerra Unida perquè és la força que avui representa la, els valors de l'esquerra Europa. Per a Hortasson, votar a Iniciativa a Esquerra Unida és fer un vot de càstig a les retallades i a l'austeritat. Els set pecats capitals de la justícia. Aquest és el llibre que Santiago Vidal, jutge magistrat de l'Audiència de Barcelona, ha presentat aquest dimecres a la Masia Freixa en l'acte de presentació de l'Observatori dels Drets Socials de Terrassa. L'activitat ha comptat amb la presència de Joan Tamayo, coordinador dels drets socials de l'Observatori. Durant l'acte de presentació, els ponents han apropat als assistents temes com els drets socials, els dels immigrants o les tasques de civilització que realitzen des de l'Observatori. Precisament en els darrers mesos el jutge Santiago Vidal se l'ha pogut veure de forma sovint a la comarca amb actes públics relacionats amb el procés sobiranista. En el que falta... que la tasca de sensibilització en textos internacionals, i molts alumnes que pateixen fracàs escolar doncs, tenen sovint problemes de vista. Per detectar i corregir aquests casos, que en moltes ocasions afecten nens en situacions econòmiques precàries, la Fundació Ramon Martí està revisant la vista als alumnes de l'escola Antonio Bach. Detectar i tractar malalties visuals en persones sense recursos i amb risc d'exclusió social és el que fa la Fundació Ramon Martí Bonet contra la ceguera amb el projecte Visió per a tothom a Catalunya. La delegació terrassenca d'aquesta entitat va iniciar al novembre la revisió oftalmològica dels alumnes de l'escola Antonio Bach. Llavors es va analitzar l'agudesa visual de 309 nens i nenes. Més de 30 van ser derivats a la clínica situada ...al carrer Sant Pere 46 per fer una revisió més completa. La Fundació va proporcionar ulleres a 18 criatures que les necessitaven. Ara l'entitat revisa la resta de l'alumnat, uns 177 nens i nenes. Hem anat a la sala de a la sala que està al costat de les classes de quart perquè ens revisin la vista, com la tenim. Si la tenim bé, doncs no ens posem ulleres i si la tenim malament ens posarem ulleres. M'han dit que estic molt bé, i no necessito gafes. Aquestes criatures presenten a vegades fracàs escolar i coses d'aquestes perquè no se n'adonen que no hi veuen i llavors els pares, per la precarietat en què viuen, doncs no, no, no van a portar-lo a un oftalmòleg i menys comprar-li ulleres. L'objectiu final és que no hi hagi cap infant, nen, jove o adult que no pugui tenir una vida plena a causa d'un problema visual. La Fundació col·labora amb altres entitats com Càritas, Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna i moltes més. La delegació terrassenca pensa ja en una altra escola per portar a terme una actuació similar al proper curs. El representant de la Comissió de Drogues del Col·legi d'Advocats de Barcelona, Pedro Caldateny Marí, ha pronunciat aquest dimecres la conferència amb el títol Associacions de Consumidors de Cànnabis, Dret o Delicte. A nivell nacional existeix la FAC, la Federació d'Associacions Canabinesques, una agrupació de diverses associacions d'usuaris d'aquesta substància de tot el territori espanyol i també català. Aquesta entitat aplega membres que comparteixen les idees pel que fa a la regulació del cannabis, buscant sempre una finalitat social. La FAC demana un canvi en la legislació actual en les polítiques de drogues per tal que siguin no, no. més justes i eficients. Així mateix obre un debat a públic sobre la participació de la societat civil en el disseny de les esmentades no, no. polítiques. En aquest sentit no, no Casualment. És a dir que... I una altra activitat que s'ha pogut veure i viure aquest dimecres a la nostra ciutat, la llibreria Bacus de Terrassa ha acollit aquest dimecres la presentació del llibre Recrear. L'autoria de l'obra és conjunta. Els seus autors són Moisés Martínez, músic i especialista en coaching, Jordi Urbea, emprenedor i directiu en el món de la publicitat i les noves tecnologies, i Jordi Torrents, pedagog, escriptor i periodista. Pels autors recrear aborda una de les eh, capacitats més sorprenents de l'ésser romà, la de crear o donar vida. Segons expliquen, el llibre té un doble sentit, crear de forma repetida i gaudir d'aquesta capacitat, recrear-se en ella com quan érem nens i a l'escola esperàvem amb entusiasme el temps de jugar al pati. A més el llibre dona les claus per recrear-se en el que consideren les 10 àrees més importants de la vida, el jo, la salut, parell, entorn, relacions, professió, diners, oci, crisis i sort. Thank you. Un moment ja per la informació esportiva. Com ja era d'esperar, com ja era de suposar, l'Atlètic Barceloneta s'ha proclamat campió de la Lliga de Waterpolo per novena temporada consecutiva. En el tercer partit del play-off, pel títol, l'equip mariner ha tornat a ser molt superior al natació Terrassa. Això sí, destacar el bon paper de l'equip agrenc, que acaba segon a la Lliga i amb els dubtes de si podrà participar o no a Europa. L'Atlètic Barceloneta s'ha proclamat aquest dimecres campió de Lliga després de derrotar per 3 a 6 el Club Natació Terrassa en el tercer partit de la final del play-off disputat a l'àrea olímpica. El conjunt de Dani Nart ha exhibit el nivell digne d'una final. Ha fet el millor partit de l'eliminatòria, ha realitzat un gran treball defensiu per minimitzar el potencial ofensiu del rival. A més, Iñaki Aguilar ha estat excepcional sota pals però ni això ni el suport de l'afició que ha omplert la graderia han estat suficients per derrotar el gran dominador del waterpolo espanyol dels últims anys, tot i deixar-los amb només sis gols. Després d'un primer període esperançador amb un empat a 1, un, un parcial 2 a 3 del Barceloneta ha deixat encarrilat el partit, arribant-se al descans amb un tempteig de 2 a 4. A la represa, el Natació ha recuperat el nivell defensiu, però en atac tenia molts problemes per superar Dani López Pinedo. El cinquè gol del Barceloneta, obra de Felipe Perrone, ha acabat de sentenciar el partit i l'eliminatòria. Carrillo ha donat esperances amb el 3 a 5, però Petkovic ha marcat l'últim gol del partit. La sensació al final és que els de Nart mereixien molt més en aquesta eliminatòria. Era molta qualitat, això és veritat, però hi ha moments que s'ha de demostrar i avui crec que el Barceloneta no ha sigut superior al Terrassa en cap moment. Però jo crec que podem estar contents perquè hem quedat segons de l'altra la, lliga, que és com cada primers, és molt difícil competir com un pressupost tant el com el del Barceloneta i la gent del Terrassa ha d'estar orgullosa. Content, doncs, bé, perquè darrere d'aquest segon resultat hi ha moltíssim de treball. Hem de pensar que estem jugant contra el millor Barceloneta. Un Barceloneta que d'aquí pocs dies ha de jugar a la Final Six. Uh, un Barceloneta que ha estat preparant uh, aquest partit amb equips europeus, a nivell europeu, que ha estat competint a Europa, que té nivell europeu. És el 9 títol consecutiu per als Mariners i el 14è en la història del club. A final de mes buscaran també ser campions d'Europa. A més del títol de Lliga, l'Atlètic Barceloneta ha rebut una de les distincions individuals. Ha estat per Albert Espanyol com a màxim realitzador de la competició. Els altres dos premis han estat per a dos exjugadors del club Natació Terrassa, que ara militen al Mataró, tercer classificat a la fase regular. Esbilen Piralkov ha estat escollit millor jugador de la Lliga i Michel Diakonov, millor porter. I del Waterpolo al futbol, el Terrassa Futbol Club ja prepara a consciència el partit de tornada a Linares. El conjunt de Miqui Carrillo sap que es trobarà un rival molt fort a casa, però un dels obstacles que haurà de superar, a més de l'ambient que es viurà és la superfície del terreny de joc. El municipal de Dinarejos és de gespa natural, tot i que el Terrassa ja ha jugat aquesta temporada en algun camp d'aquesta superfície, està clar que els agrencs estan acostumats a la ges artificial de l'Olímpic. Per aquesta raó, el Terrassa s'està entrenant durant aquesta setmana al car de Sant Cugat per poder-se adaptar millor a les condicions del terreny de joc del Linares Deportivo. Tot i això, Vicky Carrillo no vol excuses sobre aquest aspecte a l'hora d'afrontar la tornada de l'eliminatòria. És un condicionant, no? Nosaltres hem d'adaptar-se a les circumstàncies, no? No podem buscar excusa ni molt menys, és una cirurgia diferent, avui és un dia per, per, bueno, per, per, per adaptar-se a la llespa, a, a les botes noves o el que sigui, i ja està, no hi ha més. Això és un camp de llespa que hi ja ha partits de tercera edició que hi ha llespa natural i hem d'adaptar-se i competir a qualsevol superfície, no, no serveix d'excusa. La revista llibre Vallesos, Gent, Terra i Patrimoni, impulsada per l'editorial Gent i Terra, ha estat reconeguda amb el Premi a la millor revista catalana en el marc de la primera nit de les revistes i la premsa en català. La vetllada s'ha fet aquest dimecres al Convent dels Àngels de Barcelona i ha estat organitzada conjuntament per a primer cop per totes les associacions del sector que inclou els digitals i publicacions gratuïtes. El jurat ha valorat la tasca que Vallesos fa per oferir una informació de qualitat vinculada a la seva àrea geogràfica i a la recuperació de la memòria històrica i el patrimoni en una simbiosi de rigor en els continguts i el disseny.: Molt de bo Subdirector en el diari avui. Eh. I el teatre principal de la nostra ciutat acull aquest dijous i també demà divendres l'activitat Canten els més xics, organitzada per la Casa de la Música Popular de Terrassa amb la col·laboració de l'Ajuntament. Canten els més xics presenta la cantata Ràdio Allioli. Es tracta d'un treball realitzat a partir d'una selecció de cançons extretes del CD Musiquetes per a la Bressola. Una ràdio imaginària, Ràdio Allioli, emet música cantada per nens i nenes de les terres de parla catalana. Un simpàtic i particular locutor va animant la jornada matinal tot comentant i donant pas a les diverses cançons que es van emetent. Hi participen 24 escoles i 1.140 alumnes de cicle inicial d'educació primària de la nostra ciutat. Ah. Amb aquestes imatges i amb aquestes veus, amb aquesta música, tanquem edició. Fins aquí les notícies de Canal Terrassa Vallès poden seguir informats en aquesta mateixa cadena, també a través de la ràdio municipal i a internet a terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda. Ah.